Aquest mes, la llegenda del timbaler del Bruc compleix anys. Va ser el juny de 1808 que la reverberació del so d'un timbal contra les muntanyes de Montserrat va contribuir a la retirada de les tropes franceses que volien arribar a Manresa des de Barcelona pel Bruc i el coll de Can Massana. La proesa d'Isidre Llussà, el timbaler, sempre s'ha considerat més aviat una llegenda que no pas un fet real, però ara una investigació en què col·laboren estudiants de la Universitat de Barcelona intenta demostrar que potser sí que va ser real. Toc de sometent des del campanar de l'església romànica del Bruc. S'acosten les tropes franceses que volen arribar a Manresa per castigar-ne la insurrecció. El Bruc veu l'arribada de les tropes, una de les més poderoses de l'època, pel nucli antic, i al seu pas maten alguns veïns, cremen vinyes i cases. A l'església recorda els habitants del Bruc morts en mans dels francesos. Un d'ells, Pau Vallès, tenia 46 anys. La seva besneta conserva la casa que ell va voler defensar, presidida per un llorer plantat en homenatge seu. Va sortir aquí un tiet llaurer amb un trabuc i devien venir les tropes franceses per la carretera, doncs els hi va disparar. Devien ser, pots comptar, que una colla amb una descàrrega cerrada aquí el llaurer, des del llaurer, diu que allà va morir d'aquí. Era el 6 de juny del 1808 quan té lloc la primera batalla del Bruc. Els soldats francesos, 3.800, comandats pel general Schwartz, volen arribar a Manresa passant per Can Massana. Allà els esperen els sometents. Comença una guerra de guerrilles enmig d'una orografia complicada que els sometents coneixen bé. I aquí és on neix la llegenda del timbaler. El timbaler, que hauria acompanyat els sometents fins a aquesta zona, a tocar de la Torre del Ferran, des d'on es va atacar i vèncer els francesos. Si realment va ser un mite o no, és el que vol determinar aquest estudi. Es tracta de fer proves de so per comprovar si les reverberacions del timbal podrien haver fet creure als francesos que els sometents, menors en nombre i armes, rebien reforços, fet que hauria propiciat la retirada de les tropes de Schwartz. El tambor va començar a tocar, molt probablement, en el moment que comencen a saltar sobre els francesos. Ara comprovarem si l'orografia del terreny permet saber si la llegenda és certa o no és certa. La reverberació de la muntanya pot fer que sonin diversos tambors, com diu la llegenda. Sigui realitat o llegenda, la història d'Isidre Llussà, el jove timbaler, fill de Santpedor, forma part de la història del Bruc, des de la Guerra del Francès, fa més de 200 anys. Ara farem